català masculí sub-16. Teniu a les vostres imatges ja preparat l'equip de l'Adam, perquè avui anem a viure un autèntic partidàs de Tarragona i un Barça que pràcticament va sentenciar la Lliga la setmana passada guanyant aquests homes, els futbolistes de l'Espanyol. Anem a veure quins són els 11 inicials que han disposat els dos tècnics. Julián López de Lerma és el tècnic de l'Espanyol, Aitor Maeso és el tècnic de l'Adam. Aquest és el conjunt del Perico, aquests són els blanc i blaus. Aleix jugarà a la porteria, moltes baixes en defensa, després ho anirem comentant al conjunt espanyolista. Ferrer jugarà lateral dret, Izan jugarà lateral esquerre, Sergio i Pitar, que seran els centrals, un Pitar que ha hagut d'adaptar-se o readaptar-se a la posició de central, un habitual lateral esquerre per les baixes importants per a aquest encontre, per iniciar aquest encontre. El seu capi, Joan, arrencarà com sempre la porteria, Harry jugarà lateral dret, Guillem Badia jugarà lateral esquerre, els dos centrals avui són Pablo i Eloi, doble parella centrals per als de sempre, per a Cesc i per a Trigui, Pol Trigueros Trigui, és el dorsal número 6, per banda dreta jugarà Marc Mujal, per banda esquerra jugarà Idrissa, serà Arturo l'home que farà d'enganys i el davanter, el màxim golejador d'aquest equip. Crec que, si no recordo malament, 2-0. Correcte. Va fer un dels seus partits més complets i un Adam que no tenim la seva presència de Minsu en l'11 titular. En aquesta categoria, que és un gat sota pals fent la pinya. El conjunt de l'Adam, un conjunt cerveser, Rafa, que és l'únic dels clubs grans de Catalunya, quan parlem de clubs absoluta de victòries, fins fa unes setmanes que vam fer precisament tu i jo el partit del juvenil C, que hem comentat dels tres centrals, sinó que avui tampoc està Juanpe, un dels porters, tampoc està Eloi Gil i tampoc està Aymar. Arranca el partit i la primera pilota la mou l'Espanyol. I l'Espanyol bomba. Vale, el 6 estrigui, eh? Atenció, Mateo, dintre l'àrea, la rematada, la primera rematada del partit. Que fàcil, ha armat la cama esquerra, Mateo, ha rematat la pilota, el primer avís de l'Espanyol. Fantàstica l'acció aquí, parlaves tu del dorsal número 6, fantàstica. Harry per la dreta i Arturo per l'esquerra. Precisament Mujal li fa la desmarcada, Idri! Gol! S'avança l'Adam, que ve la recuperació després. Li cau la pilota a Mujal, veu la desmarcada d'Idri, que marxa cap a la banqueta a celebrar amb el seu entrenador i amb els seus companys aquest golaç, que ve la desmarcada del futbolista, el dorsal número 11 de l'Adam, que avança els cervesers, Pau Beltran. Doncs el passe, exactament, anem a veure el passe. Sí, mira, aquí Mujal, com veu la desmarcada. El passe és exquisit, eh, Nino? Sí, la passada amb l'exterior del peu dret de Mujal, la trajectòria, però ja la té ràpidament. Que bé, bomba, cap a partera, canvia, intenta la centrada amb l'exterior, el refús no és bo, però surt Joan, bloca la pilota, el porter de Terrassa. Aquí, molt forçat a fer aquesta centrada amb l'exterior, no, Rafa? Sí, partera s'ha d'estar tancat. A protegir aquestes accions d'estratègia. La jugada l'havien servit en curt buscant Artur, ara ho intenta Hugo, fora. No s'ho pensa. La rematada de Hugo Burgos, la segona rematada de l'Espanyol, tampoc ha trobat porteria, tampoc ha estat entre els tres pals. A una època el futbol de l'Espanyol, eh? Jugador amb molta qualitat a la mitja punta, la seva gran virtut sobre... Aquest també és un fantàstic jugador i és Àlex Partera. Té a Izan novament per banda esquerra. Izan que farà la centrada per sota. Mateo remata, Joan atura, encara el refús cap a Izan. La pilota viva dintre l'àrea, no pot rematar de primeres. Encara continua la pilota viva, segona rematada d'Izan. Molt ben situat. Mira perquè... la repetició, Rafa, perquè arriba molt bé, la posa molt bé Izan, que està pujant i baixant en tot moment. La rematada és molt bona, buscant dos dels primers classificats, Viladecans, Rapitenca. Izan rep de partera, Izan fa la passada, Mateo no pot rematar, de segones sí, però li surt desviada. Ha tingut mala sort amb la primera rematada. Rafa, tenim... una dinàmica molt positiva aquest any, va començar fort i continua fort, i que s'aspiren a tot, eh? Ha preferit tornar-la, Joel, que bona era la passada, buscant a partera, l'ha tallat en primera instància. Pablo, la passada cap a Mateo, pot empatar Mateo, gol. En una jugada pràcticament calcada a la del 0-1 de l'Adam, han trobat una escletxa al centre de la defensa. Aquests tres centrals de l'Adam no han pogut evitar que la desmarcada de Mateo, espectacular, la passada, déu-n'hi-do, de qui si no, de Hugo Burgos, i la definició... Mitja punta i una rematada al punta, la rematada és espectacular, és perfecta. Per tant, felicitat. Fa que el minut 31 de partit això se'ns iguali i canvia una mica el panorama el que estàvem veient. Els visitants, hi ha detalls que no s'han de perdre, eh? Sí, sí, això no se t'oblida tu, eh? Ara aquí hi ha falta claríssima de bomba, agafa per la samarreta a Cesc, primera targeta groga del partit, de moment un partit molt, molt net. Estem a l'últim minut a la FSFTB. Partit cadet, divisió d'honor, és bomba. És una falta interessant, eh? Perquè
es muntava un 3 contra 3, eh? Sí, Nino? Sí, sí. Llavors, mira... Se l'emporta Pitarque amb el cap, la lluita Pascu, Pascu cap a Hugo Burgos, que ve la passada cap a Joey, li torna a marcar on la vol, Mateo, i Mateo és ràpid, té davant d'ella Pablo, remata Mateo, atura Joan, el refugi el gol. Marca l'Espanyol, marca Joel, d'ell, de les seves botes, havia nascut l'inici de la jugada, l'ha continuat i la rematada l'ha acabat introduint dintre de la porteria l'avui extrem dret de l'Espanyol. Espanyol remunta just abans de la primera meitat, que ve llarg i després que ven desplaçat cap a la banda dreta. Aquí teniu l'acció, aquí teniu a Joel, ell veu la desmarca de Mateo, continua l'acció, la rematada de Mateo, l'atura en primera instància el port, molt atent Joel per a marcar sí. el 2-1. Que important el que tu dius, Nino, continua l'acció. Sí, continua l'acció. En l'acció que s'ha acabat convertint en el 2-1, que ve trepitja la pilota, que marxa Hugo Burgos de Trigui, treu, tira una diagonal i tira un túnel a Cés, la dona cap a Bomba, Bomba cap a la dreta, David, David, centra, Temple, rematada Mateo, quina aturada espectacular, primera gran aturada en aquesta segona. Molt bé, la veritat. Sí, la veritat és que David ja deien que ens va agradar moltíssim el partit de Reus, la centrada, el remat de Mac, que únicament va perdre la final contra Andalusia. Atenció, la passada és boníssima. Idri pot empatar. Idri, Idri, remata, cau al terra Idri, reclama penal el futbolista de l'Adam, l'àrbitre diu que no, a més es gira cap a la banqueta, sembla que li han dit alguna cosa des de la banqueta de l'Adam. A veure si podem, molta avantatge. La passada d'Ericaba és brutal. No, l'àrbitre li indica que només poden escalfar 4 jugadors. Vale. No, no, no hi ha res, eh? No hi ha res. De moment sembla que se la juga l'entrenador Cervese. Hi ha falta favorable a l'Espanyol des de la banda dreta. La posarà Hugo Burgos i és sinònim de perill perquè té un peu fantàstic, la pilota i marca l'Espanyol. La centrada amb una rematada bastant complicada i si no havia estat prou el partit que estava fent Izan, la torna a Mac. Veurem repetit perquè jo crec que remata Izan, toca en un jugador i li torna a tocar Izan i acaba colant-se dintre de la porta. De la posició no està el porter, i és que a la frontal de la petita, Izan, l'avui capi de l'Espanyol, fa el tercer, posa a terra de per mig, ha estat a punt Eloi, comentava Rafa que té un guant al peu dret, Hugo, sí. La centrada és que és tan perillosa, la posa a un lloc tan complicat per al porter perquè li dona l'efecte invers per aquí. La defensa, la rematada de Hugo, que com bé diu Rafa Beltrán, busca el seu gol, la pilota cap a Pitarque, Pitarque 8, Joan de central, no s'està prodigant massa en accions ofensives, aquí salta i s'equivoca Eric Cava, es queda sense porter l'Adam, la centrada marcarà Mateo, gol! Marca Mateo, castiga novament l'Espanyol, que ve la recuperació, que ve anat a buscar la pilota, li ha robat la cartera a Izan, que venia de marcar el tercer gol i ara és l'assistent del quart, ha sortit i crec que s'ha precipitat en el salt. Ara veureu aquí que bé treu la pilota la defensa, aquí a l'intent de rematada de Hugo, i aquí veureu com arriba Pitarque, veu a Izan, li fa la passada, i aquí al bot salta massa aviat el porter. Llavors arriba desequilibrat i després li roba la cartera un Izan, que a més és molt generós. Sí que el partit està molt encarrilat. Aquí ha sigut una errada tècnica, no?, del porter, que el pobre de... Sí, però si podem veure abans, a l'inici la jugada picar. Marca el seu 8è gol de la temporada. Mateo empata al capdavant de la llista de golejadors de l'Espanyol a Hugo. Ara sí que Hugo busca Rafa. Sí, va ser un partit estrany, amb una expulsió d'Idrissa al minut 1 per unes mans. Mira, mira, Cés, la rematada, la pilota enverinada, surt a córner. Es preparen canvis a tots els equips, eh? Acabem d'explicar això, perdó. Tu, va haver-hi un córner i l'àrbitre va interpretar que l'Idrissa va tocar la pilota amb la mà just a la línia de gol. 7 partits sense perdre. Avui aquí s'acaba la seva ratxa. Avui aquí l'Espanyol fa un pas de gegant en els seus objectius per a consolidar la segona plaça, perquè guanya a l'Adam per 4-1, el resultat que teniu a la vostra pantalla, i s'emporta una gran victòria, una gran dosi de moral, i deixa el seu rival en aquesta lluita pel subcampionat a 4 punts. Ara l'Espanyol es queda amb 40 punts, més lluny està el Barça, que té 48 abans de jugar aquesta jornada, i amb 40 ja li porta 4 a l'Adam, que en té 36. Anem a veure la repetició dels gols